tarda a tothom i gràcies per haver vingut. Som molta gent, som els grallers de la barra, ja portem uns 5 anys tocant. Hem estat a Budapest, hem estat a Cracòvia, hem estat a Luxemburg, a Mallorca, hem estat a Bilbao, Barcelona, vull dir, molta més que Naraina, Lexus i tots plegats. La primera cançó que farem, en farem dos que estan ajuntades, que són Gener i Vilanova, que són del Manel Rius, que és un autor que ha fet la majoria de cançons amb els quals els grallers comencem a tocar. Gener i Vilanova la toquen tots els grallers, i és unes cançons dels anys 80. Gener i Vilanova. Que és un bal jota d'un poble d'Osca, i l'ajuntem amb una barreja podríem dir una barreja d'estàndards de bal jota, que és la va compondre el Dimitri Ornella, i que acaba amb el famós de Roquetes Vinc de Roquetes Baixo. Carmen.
l'amigó, que és del Jaume Vidal. Turcs i Cavallets és una cançó d'un compositor que es diu Joaquim Serra, és del 1883, i res, els primers cavallets de Catalunya sobre el 1383 a Tarragona, després el 1600 i després parlarem els de Tàrrega. Turcs i Cavallets. No se veu bé. El segon que farem serà el ball de moros i cristians, de cavallets moros i cristians de Quitarga, que ha sigut un entremès que hem fet aquest any a l'associació Vixanet. Breument, el primer moros i cristians, ball de moros i cristians que es coneix a Tàrrega és del 1773 també, i l'any 1950 es van fer 2 cavallets, en volien fer 9, no es va poder fer, i aquest any hem agafat la idea de juntar els 2 balls i fer-ne un de sol en parlaments. Ens acompanyaran la Bea Armengol i l'Alba Coma, que faran els versets, que són respectivament un moro i un cristià, i res.
van venir del sud enllà, on només l'àrab es xerra, la llengua de l'Alcorà. Som gent de pau, som gent bona, som a Targa des d'antic, però ara Sant Eloi ressona al cridar de l'enemic. De res més arreu del gran califat. Carlemany s'ha compromès a conquerir la ciutat. I esperarem a mansalva fins a l'hora de la sort. I de la Verge de l'Alba demanarem el suport. I la foto? Han passat mentre lluitàvem, defensant amb fortalesa les grans terres que habitàvem. A trenc d'alba la batalla ha tocat la seva fi. Just quan la Verge davalla hem hagut tots de fugir. Passada la mitjanit, però ens ha passat la fatiga en veure el sol al zenit. Després de la gran victòria, una església hem alçat, per guardar en la memòria la Verge que ens ha ajudat. Victòria! feina i tot el carrer. Un fort aplaudiment per l'Alba i la Bea. Ara en farem una altra de Targa, que es diu el Sona Bigotet, que és un ball de bastons. Aquí teniu el missioner, que és aquest d'aquí. I bigotet, per qui no ho sàpiga, Sona Bigotet vol dir sona bastonet. És com una viga petita. Aquesta cançó és del 1879, la va compondre, diuen, el Josep Maria Pont Moniqueta, però de fet és una melodia que ve de Solsona.
Arribat a aquest punt toca fer les presentacions com a tots els concerts. El Jordi i l'Eva ja els han presentat abans. Als bombos tenim el Damià, fort aplaudiment. Després tenim el David, que està mirant la pantalla. David és el que l'haurà de substituir algun dia, suposo, el Damià. Després tenim el Jaume, a la caixa, el Josep Maria, després tenim el Lluc, tenim l'Arnau, després tenim l'Oriol, la Gralla, tenim la Júlia, tenim l'Eloi, jo soc l'Albert i em deixo la nit especialment perquè avui és el seu aniversari, o sigui que un fort aplaudiment. La següent cançó que farem es diu Folla, a mi, sobretot, i és una cançó que va compondre un senyor, que es diu Xavier Richard, i és un gran dolçainer. Aquí quedaria bé explicar lo de que les gralles, a la península Ibèrica, algú pot dir, com és que hi ha dolçaines, dolçaines, gaites com aquestes? Doncs, diguéssim que tots són com germans, com cosins. Són uns instruments que estan considerats com un oboe tradicional i en podem trobar per tota la Mediterrània, des de països àrabs fins a Croàcia, Grècia, tot arreu on podem trobar. I res, dedicada als cosins d'aquí al costat, Folla, que el seu nom fa referència a un topònim del País Valencià que és molt comú, com Folla de Castalla, que és com, vol dir clotada en una zona, com dir una clotada, una vall. que anirem a fer ara es diu Dolors de Munt, l'ha compost un senyor que es diu Enric Montsant, que encara es viu aquest, i a més toca i ho fa molt bé. I Dolors de Munt jo he buscat al Google Earth i no hi ha res, jo pensava que era una verge, una serra, però no sabem a què fa referència. I aquesta cançó la dediquem al Nacho, que és el millor graller que tenim, però no ha pogut venir perquè ha sigut pare i la Gemma, pare de 2 nens, el Martí i la Mònica, sí? I una cançó que li agradava molt, a més ell feia el sol, ell feia la part més difícil, que feia la segona veu, i res, l'intentarem defensar i li dedicarem a ell. Dolors de Munt.
abans m'havia descuidat de dir-vos que del jovent que tenim aquí, com que ens ha de substituir, bueno, espero que no ens substitueixi, que puguem continuar molts anys, però bueno, que anirem plegant, m'imagino, almenys que la canalla ens aguanti, no? Hi ha un fet molt curiós, que és que el Lluc i l'Arnau són germans de l'Oriol i de l'Eloi. Els dos més petits, saludeu, sí? Qui és el Lluc? Tu ets el Lluc. I tu ets el germà de l'Eloi. I l'Oriol de l'Arnau. Oriol, digues alguna cosa, va. Bon dia. Visca Catalunya independent! A mi com que em fa una mica de vergonya, li farem llegir una cosa a l'Oriol. Sí. Bueno, això dels grallers, ara us explico una mica la història dels grallers a Tàrrega. Els grallers a Tàrrega, doncs bueno, faré molt pesat, el 1773, és la primera que trobem documentat uns grallers a Tàrrega, però no eren de Tàrrega, van vindre, generalment venien de la zona del Penedès i del Camp de Tarragona. Segurament hi havia hagut abans, però també venien, a Tàrrega no hi ha hagut mai. El primer grup de grallers que es coneix de Tàrrega eren els Tararots, que és de l'any 1987, crec, que si no recordo, el Ton Ferran hi tocava, que sí? El Ton ho fa tot, allà darrere. És va ser el primer grup de grallers que hi va haver a Tàrrega, als anys 87, 88, també promoguts per l'Ajuntament, i després l'any 2008, més aviat el 2009, vam sortir nosaltres els grallers de la Barra, que li dediquem el nom a l'home de la Barra, que és com vam debutar el primer dia que vam tocar, va ser amb els giravolts de l'home de la Barra, i ara se n'està, la Falera Gegantera també tenen grup de grallers, el qual està molt bé, perquè així també descansem una mica nosaltres, perquè hem de fer tot malament. I res, que molta sort als grallers de la Falera Gegantera, que també per molts anys, com més colles hi hagi a Tàrrega millor. I aquesta, diguéssim que amb la Falera Gegantera serà la tercera colla de Tàrrega, però la tradició a Tàrrega, ens pensem que això dels grallers és com que tota la vida a Tàrrega hi ha hagut aquest boom. Doncs efectivament, tota la vida hi ha hagut aquest boom. O sigui, antigament a les festes majors, si no venien els grallers, allò no era festa major. I ara li farem llegir a l'Oriol el que deia. Per exemple, la Signou, que és una revista de l'any 1914, d'aquí Tàrrega, l'antiga Nova Tàrrega, i que deia això. No tens. Durant el segle XIX, el Tararot era tota una institució. I tant podia fer el toc de diana, l'acompanyament d'entremensos, com el mateix ball de la festa major, el 5-9 de 1914. La festa de Sant Eloi d'aquest any ha resultat certament una mica desigual. Al primer lloc ja hi faltava el Tararot. I si bé és cert que a la major part dels targarins ens capgira cervell i ens posa malament els nervis d'aquella música tan especial i no faríem tan gaires compliments per enviar-la a passeig al cap d'un rato. També ho és que ens costa imaginar-nos Sant Eloi sense Tararot, i aquest any que no hi ha sigut trobem que ha perdut bona part del seu caràcter atial diada. Vull dir una cosa que està escrita del 1914, has vist que hi havia moltes faltes d'ortografia, no eren faltes, escrivia així en aquella època, el pobre ho ha llegit i pobre aquests whatsapps que ens envien que estan tan mal escrits, doncs això. El que venia a dir a aquesta revista era que, com ha dit ell, si ens capgira el cervell ens posa els nervis aquest tipus de música, o sigui que les gralles en aquella època no devien agradar, però és que si a la festa major no hi havia gralles, no hi havia festa major. Després n'hi ha un altre, que és a la crònica del diari de l'Èrida,
del 1886, que també parla de les festes de Sant Eloi, diu que no debería faltar otro año el antiquísimo tararot. Tararot es la gralla, es como anomenaban als grallers. Pues además de ser su música la que sin duda sirvió a nuestros primeros fundadores, es también, por más que sea desagradable y no propia de una ciudad, ojo, desagradable, según algunos sabios a la moderna, la música que más simpatías tiene entre los verdaderos hijos de Tàrrega. O sigui que la música no els agradava, però és que hi havia de ser tararot. I aquesta cançó va dedicada als Falcons de Vilafranca, que és una colla doncs, de Vilafranca Penedès, els Falcons de Vilafranca. Aquesta cançó es diu Fiesta i és d'uns senyors que es diuen els de Pogues, que suposo que encara estan vius, molt demacrats, i van fer aquesta cançó que és molt festiva, perquè veieu doncs, que amb la gralla també es pot fer alguna una mica més modernet. Fiesta. Ja s'acaba, podeu anar a sopar. Aquesta, ja no té presentació, és el Tossino, nascut el 2011, també de Guixanet, i l'havíem de tocar avui perquè ahir és Sant Antoni, felicitem a tots els Antonis, i res el Tossino perquè hi ha una bona relació. El Tossino, perdó, composta per Albert Soler. Ojo.
tenia més diapositiva. Bueno, sense el tocino no és tan perillós, que no? Perquè està que al final això acabava molt malament. Bueno, ara farem l'última, que és el passiu B. No? Aquí diuen que sí. Bueno, doncs fem una cosa. Ho deixem aquí, i anem allà, ens aplaudiu i tornem a sortir, va. Generalment als castellers hi ha l'entrada a plaça, que també és una cançó molt animada, entren a plaça, fan el toc de castells que tothom el sap, i després hi ha el vermut, el toc de vermut i el vermut de Barcelona, cada colla fa el seu. I ara farem el d'un que és el de Barcelona. I ara ja per acabar, s'hem començat amb Ja som aquí, que és la típica cançó d'entrada, sobretot a les trobades geganteres. Farem el passiu B, que és la de cavar. D'acord? I res, ha sigut un plaer estar aquí amb vosaltres, tot el grup. Estem molt contents perquè és la primera que fem una cosa així més en concert, en micro. No sé, suposo que us ha agradat. Per nosaltres també... Per nosaltres també és una manera de perdre la por. Tocar en públic, a tocar al carrer està molt bé, la gent passa, et tapen, però tocar en públic doncs té la seva cosa, te l'has de guanyar de sobre, assages més, procures fer-ho més bé i després també ho puguem celebrar molts anys amb aquest jovent que pugi. Passiu bé i hem acabat.